Tenim formació específica en matèria d'igualtat que ens ha proporcionat el centre corporatiu a través d'organismes acreditats. Formació, en el meu cas, soc llicenciada en dret, tinc una formació jurídica també i després tota la formació autodidacta que et dona el tenir sensibilitat en aquest tipus de matèries. A banda de la formació que cadascú de nosaltres per les seves funcions dintre l'organització puguem tenir, sí que hi ha hagut una planificació ordenada de la formació per tots els referents, portada des del centre corporatiu, i s'han elaborat uns itineraris formatius en els quals hem format part i que s'han tocat temes molt, molt diversos, no? Des del llenguatge inclusiu, al tema de la violència masclista, al tema de la sensibilitat en els col·lectius LGTBI, els temes d'assetjament sexual, etc. Justament avui estem fent una formació adreçada als i les professionals de l'ICS amb el focus posat als agressors. O sigui, fins ara pensem que per fer una atenció integral a la dona víctima de violència masclista cal també abordar aquesta banda i saber què és el que cal fer amb ells. Llavors ara és una prova pilot, comencem avui, la idea és que aquesta prova pilot s'ampliï a la resta de professionals, sobretot sanitaris, i que estan en contacte amb possibles agressors, tant interns, si és que hi ha dintre l'organització, com externs. Que som una peça clau de detecció de situacions de violència masclista. Hi ha un estudi, no, que ens explicaven ara que el 40% dels homes que accedeixen amb algun tipus d'ajuda de per ser agressors, amb el 40% prèviament han assistit amb algun metge, metgessa o amb algun centre de salut per algun tipus de problema més psicosomàtic o que se li ha manifestat. I llavors pensem que si podem fer aquesta detecció prèvia, que potser això acaba passant, no? Que els homes acaben acudint a un lloc que els puguin ajudar 4 mesos després, i podem fer 4 mesos previs, no? Doncs tot aquest temps que guanyem i que també podem ajudar i posar mesures prèvies.